la processó en honor a la Mare de Déu de les Vides per la seva espectacularitat i especialment a partir del segle d'allà, ha rebut també gran quantitat de lladors i músics per tal d'honrar la patrona de la ciutat. Danses infantils, baix guerrers i escolta, la mocigana, els gegants i els cabuts, banderoles, penons de conferides, les àguiles del Corpus, els tornejats cavallets de la Mare de Déu, els misteris, Santa Bàrbara, la Judit, l'Abuelo Colomer, els sants i santes o els ideològics, tots ells amb les seues músiques i coreografies. Són els que acompanyen a la imatge de la Mare de Déu pels carrers de Mòdena. Thank you.
Llavors recordem que d'ací 10 minutets per a tota aquella gent que vulgui ballar o has que portar instruments.